Moltes gràcies, secretari. Els consellers i les conselleres d'aquest Consell Comarcal saben que hem tingut diversos espais de treball per parlar-ne en una informativa extraordinària, com és costum d'aquest govern, perquè poguessin tenir al seu abast tota la informació vinculada a aquest pressupost. Es deia ara fa un moment, el pressupost de 2025 ascendeix a aquests 9,5 milions d'euros, 9.445.000 euros. Això suposa un increment del 13,11% respecte a l'any anterior, amb un focus que, com també hem pogut compartir, especial en l'àmbit del servei a les persones i un focus especialment social com a columna vertebral d'aquesta institució. Aquesta xifra posa de manifest el compromís amb la millora contínua de la qualitat de vida de la ciutadania de la nostra comarca i, evidentment, també la cohesió social. Com a institució clau en la gestió dels serveis públics i les polítiques supramunicipals, el Consell Comarcal continua treballant per garantir el suport que sigui proper i intentem sempre també eficient als municipis i a les persones del Garraf. Explicar per àmbits, perquè ho hem de fer i hem decidit fer-ho així avui, dins l'àrea de serveis a les persones, que és la que experimenta un augment del 32,9%, destaca l'increment de les beques menjador i també del transport escolar, amb 3.257 ajuts atorgats i 292 alumnes beneficiats pel transport del 2024. A més, també es donarà continuïtat a la campanya de vulnerabilitat alimentària que l'any passat va beneficiar 675 infants i un total de 400 famílies, assegurant el suport, ja ho saben, durant els períodes de vacances escolars en col·laboració amb els ajuntaments. És aquest pressupost també una voluntat de garantir la continuïtat dels programes essencials com el Servei Especialitzat d'Atenció a la Infància i a l'Adolescència, el SEAIA, que compta amb un equip d'11 professionals, i també el Servei d'Ordenació i Atenció a les Famílies, el SOAF, que dona suport en aquest moment a 270 persones. I també en aquest pressupost es reforcen les iniciatives d'envelliment actiu vinculades a aquest projecte del que n'hem parlat força en aquest plenari, que és el de Garraf Comarca Cuidadora. En paral·lel també es mantenen i s'amplien les polítiques d'igualtat, que inclouen serveis com el SIAD, que en aquest cas afecta a més de 200 dones, moltes d'elles en situacions, malauradament, de violència masclista, i també amb el compromís de tirar endavant les accions per promoure la conciliació familiar, on es destaca el servei de canguratge municipal i també, evidentment, els casals gratuïts. A més també del Servei d'Atenció Integral LGTBI, que treballa per erradicar la discriminació per motius de gènere o orientació sexual. Pel que fa a l'àmbit d'habitatge, l'Oficina Comarcal continuarà oferint serveis descentralitzats en col·laboració amb els municipis i l'Agència de l'Habitatge de Catalunya. I d'aquesta manera també la voluntat és que es faciliti l'accés a la ciutadania, ja ho saben, sobretot el que podem fer des d'aquí, que és la tramitació dels ajuts, el lloguer, les prestacions econòmiques d'especial urgència i els ajuts també a la rehabilitació i altres accions relacionades amb l'habitatge. Dir-los també que pel que fa a l'ocupació es continuarà la cooperació amb els municipis en programes de treball i formació, dels que n'hem parlat també i hem portat moltes vegades en aquest plenari, el 30+, l'Orienta o el suport a l'ocupació juvenil, que es consoliden com una eina clau per millorar la inserció laboral. Durant l'últim any, per posar-hi xifres, s'ha pogut atendre més de 100 persones amb dificultats d'accés al món del treball. Aquí s'ofereixen aquestes noves oportunitats laborals mitjançant aquest programa, orientació acadèmica també o orientació professionalitzadora. Aquestes iniciatives reformen, mitjançant també aquest compromís, el compromís del Consell Comarcal amb la inclusió i el desenvolupament socioeconòmic d'aquesta comarca. Parlem també del Servei Comarcal de Joventut, important també, que garantirà la continuïtat dels programes TRACA i Emoji, que han tingut un gran impacte en aquesta comarca. El programa TRACA, orientat a la prevenció de conductes de risc associades al consum de substàncies, va comptar l'any passat amb la participació de més de 1.380 joves en xerrades i activitats educatives i, a més, aquest altre programa que dèiem centrat en la gestió emocional dels adolescents, que va oferir tallers a instituts i centres de secundària, ajudant en aquest cas a més de 400 alumnes. Pel que fa al Servei de Medi Natural i Litoral, dir-los també que, com hem tingut ocasió de parlar a les informatives i en els espais de treball, el Servei de Medi Natural i Litoral reforçarà la seva acció
per preservar una qüestió molt important per tots nosaltres, que és el patrimoni natural de la nostra comarca, amb aquestes accions coordinades amb tots 6 municipis del Garraf, i també, evidentment, es continuarà impulsant l'Oficina Comarcal de Transició Energètica per promoure la sostenibilitat a llarg termini. En l'apartat important també pel Consell Comarcal del Garraf de Recursos Humans, aquest pressupost inclou un increment salarial del 2,5% per l'equip humà, alineat també amb la legislació laboral vigent. Aquesta mesura vol subratllar el reconeixement a la tasca dels professionals i a la voluntat de mantenir unes condicions laborals dignes per tot l'equip humà de la institució. Finalment, també compartir amb vostès, a més dels pressupostos aprovats, que el Consell Comarcal del Garraf continua avançant en el desenvolupament territorial, en projectes alineats amb les necessitats i les prioritats dels municipis del Garraf, i es participa en els pactes d'àmbit supramunicipals, dels que també n'hem tingut ocasió de parlar, com el Pacte per l'Ocupació del Garraf, per fomentar l'ocupabilitat i el desenvolupament econòmic de la comarca, i també el Pla Territorial del Penedès per abordar estratègies conjuntes, en el Pacte del Penedès Marítim per una mobilitat sostenible, i també el Consorci Sociosanitari de l'Alt Penedès-Garraf per la planificació sanitària, o, per exemple, també posar en valor el servei del taxi del Garraf, la prestació conjunta del servei de tota la comarca, que també tenen la seva part en aquest pressupost. Són algunes de les línies generals que dibuixa el nostre pla d'acció comarcal i que es dibuixen, com dèiem, i que hem pogut anar parlant en tots els àmbits, en les diferents comissions informatives, i per tant, des del govern del Consell Comarcal els demanem el seu acompanyament perquè avui puguem aprovar aquest pressupost pel 2025. Sí que a partir d'ara donem paraules als grups en cas que vulguin intervenir abans de l'aprovació.